El projecte Implica't és un projecte col·laboratiu que té com a objectiu principal crear una xarxa d'escoles solidàries. Actualment hi estem treballant 43 docents implicats d'arreu de Catalunya i el nostre objectiu és elaborar materials didàctics per treballar els valors, la solidaritat i la Carta de la Terra a les aules. Normalment aquestes reunions les fem dos cops al trimestre i el que fem és decidir el que es fa a les jornades, després veure els materials que anem preparant tot el professorat que estem al grup d'Implica't, per tal que les diferents escoles, instituts, les escoles bressol tinguin els materials per poder treballar i fer difusió de tots els valors que treballem amb aquest projecte Implica't. Tenim més de 70 activitats TACs diferents per treballar-les a l'aula. Dins d'aquestes activitats TACs fem propostes didàctiques diferents, amb diferents metodologies, com podrien ser, tenim moltes webquests, moltes caceres del tesor, tenim molts jotaclics, tenim molts simbalús. Bé, doncs ara estic publicant a les xarxes socials totes les experiències que ens van arribant de les diferents escoles, instituts, les escoles bressol, i després també les notícies que tenim ho publiquem al Pinterest, a Facebook, a Twitter i tenim un blog també. Els materials que anem fent nosaltres com a grup de treball també els publiquem a aquests quatre espais. Un altre punt fort del projecte seria l'ampli ventall també de tallers de manualitats que tenim. Faig manualitats de les quals faig fotos per poder elaborar una fitxa en la qual explico tot el procés per crear aquesta manualitat i que després pengem en uns sites, els sites del taller de la Regina, perquè tots els centres puguin disposar de la fitxa i poder-les elaborar ells amb els seus alumnes. Bé, ara estic fent una activitat TAC. És una webquesta que estrenem aquest any. El seu nom és Implica't més amb la Carta de la Terra. I l'objectiu és sensibilitzar els alumnes donant a conèixer aquest document i poder-lo treballar a l'aula. Bé, doncs estava revisant la meva Carta a la Terra per posteriorment enviar-li per correu a la meva professora de castellà. Hola, querida Tierra. He decidido escribirte porque hace varias semanas que te encuentro extraña y este fin de semana has dejado en evidencia tu tristeza. Principalment, la meva carta tracta de les injustícies socials i el poc respecte que té la humanitat sobre el medi ambient i tot el relacionat amb aquest tema. Un cop escrita la carta, l'enviaran per correu electrònic i la llegirem a l'aula. Crec que pot ser una activitat molt enriquidora tant per l'expressió oral com per l'expressió escrita. Per salvar el medi ambient tenim el que s'anomenen les 3 R's. Algú de vosaltres em podria dir quines són aquestes? Sí? Reciclar, reduir i reutilitzar. Molt bé. Per grups fan una petita introducció sobre el que és la Carta de la Terra, sobre els seus punts principals, i després elaboren una mena de trivial en format blooper sobre principis de la Carta de la Terra i també principis mediambientals. Aquest grup estem treballant sobre l'aigua contaminada i volem saber què és el que ens ajudarà i el que no ens ajudarà amb l'aigua contaminada. Aquesta activitat és una webquest en la qual els alumnes treballen els problemes mediambientals. Ara estem fent una pàgina web per després presentar-ho al Help Our World, una fundació que escollirà la millor pàgina i així ens premiarà amb un xec d'un milió d'euros imaginaris per donar-se'ls a l'ONG que hem escollit. Després, totes aquestes pàgines web elaborades estaran incorporades dintre una Wikispace. I finalment, cadascú dels membres dels alumnes votaran amb els seus mòbils quina és la presentació i quin és el treball que més els ha agradat. Tothom
Totes aquestes activitats, totes aquestes propostes didàctiques, les tenim penjades al web del Cricket, de tal manera que tothom hi pugui accedir lliurement, tant a les imatges com a totes les activitats. A més, es troben disponibles amb aquestes dues maletes pedagògiques que tots els centres poden anar a recollir als centres de recursos.